al darrer de les notícies vam dir que ajudaríem a construir un hivernacle a Laio. ¿Pero qué es un hivernacle? Un hivernacle és com una gran casa feta de plàstic o vidre, on es poden conrear plantes fins i tot quan fa fred. A dins, la calor del sol se queda atrapada i això permet que creixin verdures com espinacs i bledes, que ajudaran a millorar l'alimentació dels nens i nenes de Laio. Però qui fa aquests hivernacles? Doncs les famílies de Laio amb l'ajuda de les religioses del Sagrat Cor. ¿Y cómo les podem ayudar a construir els seus hivernacles? ¿Els ajudem a pensar idees? Continuarà.